Hola a tothom. Avui veurem com podem variar els marges dels nostres documents de LibreOffice Writer i també com podem ressaltar les vores dels nostres documents. Primer de tot, cal dir que tant els marges com les vores van associats als tipus, a l'estil de pàgina que tinguem. És a dir, en aquest document, per exemple, estic aquí, això és l'estil de pàgina per defecte, i aquí hi ha una pàgina horitzontal, per tant és un altre estil de pàgina. És a dir, el que apliqui a un tipus i a l'altre no és el mateix. Inicialment estan tots iguals. Primer de tot, perquè fa els marges. Aquí teniu els regles que els podeu mesurar vosaltres mateixos. D'acord? Això ho podeu fer vosaltres, ens quedem aquí quiets, a sobre ens dirà la distància, són 2 centímetres. Per tant, jo ara que estic aquí, a l'estil de pàgina per defecte, si vario aquest marge, m'haurà variat a totes les pàgines que tinguin aplicat aquest estil. Per exemple, m'haurà variat en aquesta, en canvi en aquesta no m'ha variat. Aquí segueix estant a 2. I aquí quan vinc a aquesta, que torna a ser un estil de pàgina per defecte, sí que m'ha variat. Per tant, això afecta els estils de pàgina. Si vull variar aquesta, m'he de posar aquí, i ara, per exemple, dir-li que això vull que sigui, no sé, 1,5. D'acord? Aproximadament. Clar, ja veieu que això no és gaire exacte. Ara veurem com podem fer-ho exactament per cada pàgina. Visto. Com ho fem això? Doncs estic a aquesta pàgina d'aquí, me'n vaig a format, estil de pàgina, recordar que estem a estil de pàgina per defecte, per tant, el que faci tan sols afectarà a la pàgina estil per defecte, i aquí em diu les mesures que tenim aplicades. Jo he mogut el marge superior m'ha quedat a 1,03 centímetres. Si jo vull aquí forçar-ho a una quantitat, a un valor en concret, doncs diré 1 centímetre i ja està. D'acord? I aquí podria anar retocant-los tots. Una altra cosa que també és interessant són les vores. D'acord? Les vores ara mateix estan desactivades, veieu que no tinc cap vora posada. Jo puc activar-les, i puc donar un estil, i puc donar un color, i puc veure el gruix que vull aplicar. Això està aplicant a totes les pàgines, els estils de pàgina per defecte. A més, li puc fer una ombra si vull, per exemple així, li puc donar un color a l'ombra, si això era porpra, doncs donarem una ombra, taronja clar, i estarà aplicat a aquesta zona. Anem a veure com queda. Això a què s'aplica? Doncs s'aplica a totes les pàgines d'estil vertical. Per això a l'horitzontal no s'ha aplicat. Podria anar-ho fent una a una. Això de les vores generalment s'aplica més a portades, etc. D'acord? Doncs ja ho tenim.